Benvinguts a la segona sessió de repàs de química per la CL. En aquesta sessió repassarem els temes d'àcid base, de redox i faré també un exercici tipus dels dos temes nous que entraran a selectivitat aquest any. ¿Vale? Primer de tot em dic Míriam, alguns ja me coneixeu, però soc professora de formació Miró i preparo la CL de fa molts anys, uns quants anys. També us recordo que teniu un descompte per la plataforma de selectivitat Miró, un 20% de descompte amb el còdic Miró CL20, on teniu en aquesta plataforma teniu totes les assignatures de CL i teniu classes gravades, tot el tema actualitzat, etc. Vale? Mireu, això ho vaig explicar també en l'altra sessió, però poder algú no hi era o algú el veu quan estic penjat. Això es penjarà al YouTube, però per si algú no ha vist l'altra o el que sigui, repasso conceptes bàsics de cara a l'examen de CL. Primer temari, ¿vale? Entrarà termodinàmica química, cinètica química, equilibri químic, reaccions àcid-base, reaccions de precipitació, reaccions redox, estructura atòmica, taula periòdica i espectroscopia, que no sé per què això no se m'ha ficat en negreta igual que la resta, són igual d'importants. Així sí que he afegit que jo també repassant una mica el que havíem estat treballant en l'altra sessió, me'n vaig adonar de que no havia ficat, òbviament, seguretat al laboratori i pictogrames. Evidentment, això també entra a l'examen de CL. I ja veureu, ara està el meu cap aquí, però ja veureu que ara repassaré els procediments de laboratori que us heu de saber, ¿vale? Que això també ho he afegit ara en aquesta sessió. ¿Vale? Per tant, aquest és el temari oficial. Temari eliminat de la selectivitat de cara a aquest any. Ja no entra diagrama de fases, ni teoria cinètico-molecular, ni difusió dels gasos. ¿Vale? Llavors, procediments de laboratori. Fico això cap aquí perquè veieu bé, està el meu cabolo davant. Quins procediments del laboratori entren a CL? Preparació de dissolucions a partir d'un reactiu sòlid, preparació d'una dissolució a partir d'una altra dissolució, normalment més concentrada. Aquestes dues preparacions se suposa que les heu donades en primer de batxillerat, però també entren, de fet, ja exercicis mostra que han sortit alguns anys, alguns apartats A o B, d'algun problema combinat amb àcid base o amb equilibri o amb el que sigui. Es pot combinar amb qualsevol tipus d'exercici, no? On heu de preparar una dissolució. ¿Vale? El procediment no és ben bé igual, ni el material ni els reactius és ben bé igual. Per exemple, a partir d'un sòlid necessiteu balança, no? A partir d'una altra dissolució necessiteu una pipeta forada o graduada. ¿Vale? En tots dos necessiteu metres a forat, per exemple. ¿Vale? Llavors, compte amb això. Valoració àcid-base també entra. La corba de valoració, que tampoc és ben bé igual el procediment i l'objectiu és el mateix. ¿Vale? La corba de valoració és per trobar la corba matemàticament i la valoració àcid-base serveix per determinar la concentració de l'anàlit, que pot ser un àcid o una base desconeguda. També pot entrar al muntatge d'una pila, ¿vale? Alguna vegada ha entrat l'electròlisi al muntatge, però és que és molt tonto, la veritat, el procediment de l'electròlisi, perquè es fica els dos electrodes, el fil conductor, una font que doni energia elèctrica i la dissolució. Per tant, no té gaire problema. La pila és té més gràcia, no? Perquè hem de ficar els dos vasos de precipitats, el pont salí, ¿vale? I ja us puc adelantar que la calorimetria, que és el càlcul de l'entalpia de forma experimental, no entra ja a CL. ¿Vale? Ja l'any passat ja no entrava, llavors aquest any tampoc entra. Sí? Vale, coses importants, normes generals. L'altre dia us vaig dir que l'examen era a les 3:30, no, és a les 3, però tenia ben apuntat. De 3 a 4:30, 1 hora i mitja, dimecres 5 de juny. Vale, ja queda poc, sap greu dir un mes. Escolliu 4 preguntes de 7, ja sabeu. L'examen es realitzarà amb bolígraf d'un únic color blanc o negre, no podem utilitzar típics, no podem utilitzar llapis, portar calculadora científica que realitzi equacions de segon i tercer grau. Tercer grau dubto que ho necessiteu, però mínim de segon grau, no programable, i es pot utilitzar de cara als exercicis d'equilibri o d'àcid base. L'examen es respon en un únic full que hauré d'entregar al final de l'examen i, com he dit abans, la duració de la prova és d'1 hora i mitja. Sí? Consells per l'examen de forma genèrica, doncs,
pues el que sempre us dic, no? Escollir el problema realment assegurant-vos de que podeu resoldre els 2 apartats o els 3 apartats, els apartats que tingui. Llegir bé l'enunciat abans de contestar i després per adonar-te que has contestat a totes les preguntes que te demanen, que això a vegades no ho feu. També formular bé els compostos químics, òbviament, heu de saber formulació bé, tant l'orgànica com la inorgànica, i us poden penalitzar, restar punts per la mala formulació. Ficar les unitats quan toca o quan no toca. Recordeu, constats d'equilibri no porten unitats i, per exemple, la constat de velocitat sí que té unitats, depèn dels ordres parcials, segons l'equació de velocitat. Pues, òbviament, una pressió, si està en atmosfera, de molaritat, és a dir, totes les unitats segons toqui, no? Heu de ficar les unitats, òbviament. I no ficar-les quan no toca, perquè poden penalitzar. O sigui, ficar unitats a la constant d'equilibri és un error greu. Sí? Bueno, pues que no us inventeu les definicions i els conceptes teòrics, òbviament, que vigileu el temps, que passa molt ràpid, que tingui una bona presentació i una bona lletra i, bueno, pues que no us copieu tampoc perquè, evidentment, sempre us ho dic, que no sabeu qui teniu al costat, és que és una tonteria, ¿vale? Esteu a lo que esteu i a més, jo crec que trigo un mes en copiar que en fer l'exercici. Llavors, una cosa important també, que fiqueu l'equació, si hi ha una equació, per exemple, imagineu-vos, jo què sé, l'equació de la KC, no? De l'equilibri químic, o l'equació del pH, no? Que després mirarem, pH, no? Menys logaritme de la concentració de catió, hidroni o oxoni, com el digueu. Doncs ficar primer la fórmula i després substituir. ¿Vale? Que moltes vegades aneu ja a substituir. No, primer s'ha de ficar la fórmula i després substituir. Sí? Bueno, he anat una mica ràpid aquí perquè ja l'altre dia ja us havia fet una mica aquesta intro i avui pues, ens dedicarem a treballar els temes d'àcid-base, redox i els 2 temes nous que no el treballarem com a tal tota la teoria perquè és molt extensa la teoria, són temes teòrics, 100%. Però sí que faré un dels exercicis mostra que han publicat al comitè del GenCat, el comitè de química, la doctora Baeza i el seu equip, i faré un exercici de mostra perquè teniu solucionat, sí que teniu la pauta, vale? Però ells ben bé ja fiquen al principi d'aquests exercicis que això és una idea genèrica de la contestació, vull dir que no és 100% la contestació. Llavors, aneu en compte, jo el que sí que faré seria una contestació 100%, el que seria una contestació per un 10, ¿vale? Bueno, fins aquí no sé si teniu algun dubte en general. Passem als exercicis, bueno, al repassillo, no? I als exercicis. Sí? Vinga, començo, Bueno, àcid base, És un tema que, la veritat, vaig a mirar a veure, segurament molts de vosaltres estareu pensant el mateix que us diré jo ara. És un tema que en general la gent no ho porta gaire bé, ¿vale? Àcid base. Mireu, àcid base no és un tema difícil, tot i que la gent pensi que sí. És un tema que has de tenir el cap molt bé centrat en el moment de l'examen, de saber on et trobes, en quin apartat del tema t'estàs trobant segons la pregunta que et facin. ¿Vale? Als meus alumnes sempre els dic que és com passar-te un videojuego de 3 pantalles. ¿Vale? Llavors, la primera pantalla són coses senzilles, pues que és un àcid, que és una base, segons la teoria de Bronsted-Lowry, què és el concepte de ser fort o feble, ¿vale? Que no és un concepte, una cosa forta per nosaltres, ¿vale? Una persona que no domini de química molt o que no tingui ni idea què significa en química, una cosa forta pot pensar un àcid fort, no? Pues que és perillós, no? Que te cremaries, ¿vale? No va por ahí, ¿vale? Un químic diu que un àcid és fort o una base és forta si es dissocia totalment, ¿vale? Si no presenta equilibri químic. Vamos, una única fletxita, ho direm així fàcil, ¿vale? En canvi, quan és feble hi ha dissociació parcial, per tant, hi ha equilibri químic. Per tant, aquest tema no té sentit fer-lo si l'alumne no ha fet abans equilibri químic, perquè conceptualment estaria perdut. ¿Vale?
Per tant, ja és un tema que de per si necessita d'una base química per acabar d'entendre'l, que és bàsicament haver fet el tema anterior que vam repassar a final de la sessió del 29, que és l'equilibri químic. Sí? Per tant, comencem per el principi, vull dir que sempre dic que són tres pantalles del videojoc, no? Una seria aquesta, entendre el concepte d'àcid bases, fort, feble, conèixer un tipus, no, de cada tipus, no que millor dit, un àcid fort, un àcid feble, una base forta i una base feble, saber les seves reaccions químiques, si té o no té equilibri, saber les fórmules, com és calcular el pH, l'escala de pH, la constant d'autoprotòlisis de l'aigua, què significa, una mica la part matemàtica, que és molt senzilla, és un formulari molt senzill en aquest tema, no té res, 4 fórmules comptades. I després vindrà la segona part del videojuego. Què és la segona part, la segona pantalla? Seria la valoració àcid-base. Vale? Podem valorar un àcid, podem valorar una base per trobar la concentració desconeguda d'aquest àcid, d'aquesta base. Això es fa mitjançant un tipus de reacció que es denomina reacció de valoració o neutralització. Vale? També es diu reacció d'estandardització, vull dir, tenim molts sinònims. Vale? Molta gent me diu, què significa reacció de valoració? És la neutralització, és el mateix. Vale? I també, si alguna vegada us fiquen en l'examen estandardització, que és molt raro perquè és més tècnic, i ja és un nivell més superior que normalment es diu aquesta paraula, però que sapigueu que estandardització també és la reacció de valoració o de neutralització. I finalment hi ha la tercera pantalla del videojoc, quan matem el drac, ¿vale? Que seria la hidròlisi. La hidròlisi es permet determinar el pH d'una sal. ¿Vale? Clar, ja no és que sigui un àcid o una base, no. Pot ser una sal de pH neutre, de pH àcid o una sal de pH bàsica. ¿Vale? Per tant, les sals poden ser àcides, bàsiques o neutres. El que passa és que la sal més reconeguda en la història de la química és el clorur de sodi, la sal de cuina. I, evidentment, la sal de cuina, el clorur de sodi o la sal que està al mar, té pH neutre. Imagineu-vos que ens fiquem a l'aigua del mar i el pH fos àcid o bàsic. Tindríem cremades, no? Teníem la pell, es ficaria corrosiva, no? No es podríem banyar. Vale? O la sal que fiquem al menjar, no? Seria, després que fem, mengem aquesta sal. Vale? Vale, però aquesta sal és neutra, però això no significa que totes les sals siguin neutres. Hi ha sals que són àcides i hi ha sals que són bàsiques. Vale? Bueno, ho he fet així ràpid, però ara anem a les fórmules molt ràpidament. Brosted i Lowry, la teoria de Brosted i Lowry defineix, que és la que us poden demanar a vosaltres, el concepte d'àcid o de base. Àcid és aquella substància que cedeix protons al medi. Vale? I la base el que fa és captar. Per tant, aquest tema també es diu reaccions de transferència de protó. El que fem és un bizum, vale? Un dona el protó, vale? Li dona, li regala i l'altre l'agafa. Sí? Vale. Llavors, els àcids i les bases fortes hem dit que es dissocien totalment. Veieu aquí aquesta reacció genèrica, tenim un àcid que té un protó, cedeix el protó a l'aigua, formarà la seva base conjugada. La base conjugada de l'àcid fort és una base feble, i això és important, sempre va girat. Vale? Aquí està el primer pack, el primer parell àcid-base. Per tant, si això és un àcid fort, vale? Es formarà una base feble. És la base feble conjugada d'aquest àcid. Vale? I si això és un àcid, que el que està fent és donar-li el protó a l'aigua, l'aigua està actuant com a base. Vale? Llavors, si l'aigua actua com a base, genera un conjugat, que és el catió hidroni o oxoni. Vale, el catió hidroni o oxoni és una manera tècnica de dir un protó en aigua. Això és un protó en aigua, mireu. La gent a vegades hiperventila molt amb aquests conceptes que fem nosaltres així, supertècnics. Per això, si fiquem, ara no sé què li passa al boli, vale? Si fiquem un protó amb aigua, ho juntem, la equació feta, més rara, H3O, no? 3 hidrògens, un oxigen i una càrrega positiva. Veieu? Això és el catió hidroni oxoni. Vale? Bueno, per tant, el catió hidroni oxoni està actuant com un àcid conjugat fort, perquè aquesta aigua era una base feble. Sí? Tot va al revés, Per tant, he de donar en compte això perquè va tot al revés. Vale? Tipus d'àcids forts, home, el que heu de saber és l'àcid clorhídric, vale?
El bromhídric, que és el seu cosí, també és fort, el iodhídric també, que és el seu cosí, el perclòric, vale? Que seria aquest d'aquí, vale? El nítric, que a més és oxidant, vale? Són àcids forts. Vale? Després tenim dipròtics, que també són forts, com són el sulfúric, que el sulfúric aneu en compte perquè a més és deshidratant. Llavors, en la preparació de sulfúric he d'anar en compte perquè he de ficar aigua abans que el sulfúric, perquè no es fica el sulfúric i després aigua, perquè si no explotaria el metràs o l'Erlenmeyer, i sempre s'ha de treballar sota campana extractora, normes de seguretat. L'àcid carbònic, que en realitat en aigua es descompon en CO2 i aigua perquè no és gaire estable. I també tenim altres àcids com tripròtics, com pot ser l'àcid ortofosfòric, o fosfòric, que són que tenen 3 protons, l'H3PO4. Però a Cl realment el que es pot sortir com a forts és el clorhídric, el nítric i els primos, el bromhídric o el iodhídric. El perclòric, no sé si alguna vegada l'hem vist, també podria sortir com a àcid fort. Llavors, bases fortes. Quines tenim bases fortes? Hidròxids. Hidròxid de potassi, hidròxid de liti, els cosins de l'hidròxid de sodi. Què és una base forta? La base forta el que fa, segons la teoria de Bronsted i Lowry, bàsicament cedeix. Ara el que fa és, capta protó de l'aigua, per tant, ara l'aigua li dona el protó, ara no sé per què això no va, li dona el protó a l'aigua, li dona el protó a la base, per tant, això és una base forta, l'aigua està actuant com a àcid ara, mireu l'aigua com és, si està en un àcid, actua en base, si està en una base, actua com a àcid. Això es diu substància amfòtera o amfipròtica. L'aigua és un exemple d'aquest tipus de substàncies, aquella substància que actua com a àcid, com a base, segons el medi on es trobi. Llavors, aquesta base, quan capta aquest protó, formarà l'àcid conjugat. Clar, si això és una base forta, aquest conjugat és un àcid conjugat feble. Si l'aigua està actuant com a àcid feble, perquè això és fort, al revés, és un trabalengües. Aquest és un àcid feble, donarà una base forta. Òbviament que els OH són base forta, igual que el catió hidroni i oxoni són àcids forts. Àcids forts quan estem quan estem amb un fort. Ja veureu que el catió hidroni o l'hidròxid, quan estem en un equilibri químic, passen a ser febles. Coses importants que he passat aquí de la fórmula, l'escala de pH. L'escala de pH va de 1 a 14. El 7 seria neutre. A partir d'inferior a 7 seria àcid, això segur que ho sabeu. Superior a 7 seria bàsic. Llavors, una cosa molt forteta, un àcid molt fort, està aquí a la puntita, 1 i pico, 2, una base molt forta, 13 i pico, 14, potente. I els febles, seria un àcid feble, seria, per exemple, l'àcid acètic, 4 i pico, 5, 6, i una amina o un amoníac, que bàsicament les amines deriven de l'amoníac, seria un pH, seria una base feble, estaria por ahí, entremig. L'escala de pH va de 1 a 14, negatius nada, olvidaros, i el pH es mesura com menys logaritme en base 10 de la concentració de catió hidroni o oxoni de protó. De los creadores de ve el pOH, que es calcula com menys logaritme, que la teniu aquí. No la fico com tan important perquè normalment no et demanen el pOH. Et demanen el pH, perquè els químics ens van haver de ficar d'acord i van dir, escolteu, no podem, que una persona dels Estats Units treballi en pOH, que una persona europea treballi en pH, m'enteneu? Vull dir que hi ha una escala única per conveni internacional, que és l'escala de pH. Per tant, el pOH només el fem servir quan tenim una base i el que fem moltes vegades és que si trobem el pOH, més fàcilment fem 14 més el pOH i ahir determinem el pH. Perquè aquesta fórmula meravellosa en relaciona el pH amb el pOH i ens dona 14. Aquest 14 ve de la constante d'autoprotòlisi de l'aigua, la KW, que és 10 elevat a menys 14. D'això se deriva matemàticament. Òbviament, no me fico a fer derivació d'on venen les fórmules, però bàsicament hi ha 4 fórmules que s'han de saber, només.
Les constants d'equilibri les hem de saber, però quan? Com són aquestes constants? Pues una constant àcida o bàsica, depenent si tinc la constant d'acidesa o de basicitat, depenent de si tinc un àcid o una base, però què? Feble. ¿Vale? No hi ha constants d'equilibri en àcids i bases fortes, òbviament, ¿vale? Perquè no tenen equilibri químic. Sí? Mireu, anem a fer el joc igual que hem fet abans. Ara aquest àcid actua com un àcid feble, ¿vale? Dona el seu protó, segons la teoria de Bronsted i Lowry. Aquesta aigua és una base forta, va al revés. ¿Vale? Al revés, abans era l'inrevés. Llavors, el conjugat serà aquest d'aquí, que si això és un àcid feble, això és una base conjugada forta. ¿Vale? I el conjugat de l'aigua, que recordeu que ara, com que això és una base, un àcid feble, això és una base forta, doncs com que és una base forta, el conjugat serà un àcid feble. Veieu? Ara aquest catió hidronioxoni és un àcid feble. ¿Vale? Abans era un àcid fort perquè estava en una reacció que no tenia equilibri químic, ¿vale? Que era irreversible. I aquí, aquests OHs seran que conjugats, una base conjugada feble. ¿Vale? Veieu la diferència. Bé, l'aigua aquí no juga, veieu que no hi ha l'aigua. Per què? Perquè tot això, tota aquesta pel·lícula, passa en un got d'aigua. ¿Vale? El que estem fent és ficar un àcid en aigua, fico l'ampolla perquè us adoneu. ¿Vale? És com quan veiem una pel·lícula que passa sota del mar. Per exemple, La Sirenita, Buscando a Nemo. Mira que tonteries digo, eh? Per què? Perquè nosaltres ens fixem en l'aigua, no ens fixem en l'aigua, ens fixem en els personatges, el que està passant allà, la interacció que tenen. Els nostres personatges són l'àcid, el protó, l'OH, ¿vale? Però l'aigua, que és l'atrezzo, que és el decorao, sí? Això no el tenim en compte perquè sempre hi haurà aigua. Per això l'aigua no apareix ni aquí ni quan fem la taula de les X, perquè, amigos meus, si hi ha constants d'equilibri, enteneu que les X tornaran a aparèixer, per això s'ha de saber equilibri químic abans. Tampoc tindrem en compte l'aigua si s'ha de muntar una taula d'equilibri en àcid-base. Sí? Bueno, això és el que us explico aquí. Què és una dissolució reguladora, amortiguadora, tampó, buffer, té tots aquests sinònims que acabo de dir. Reguladora, tampó, buffer o amortiguadora o amortidora en català. ¿Vale? És aquella dissolució que està formada per la mateixa quantitat i de concentració pràcticament similars d'un àcid feble i de la seva base conjugada. Per exemple, l'àcid és etanoic i la seva sal, no? Etanoato, porta la part, no? El conjugat, veus? Porta l'àcid, perdoneu, us fico aquí, veieu? Fica l'àcid acètic, l'àcid etanoic i el conjugat. ¿Vale? Llavors, si tu muntes una dissolució que tinguem la mateixa quantitat i de la mateixa concentració d'aquest que d'aquest, estàs muntant un tampó, ¿vale? Una reguladora. Llavors, per què els agrada tant els tampons? Per què són tan útils en la química analítica? Perquè quan tu afegeixes petites quantitats d'un àcid a una base, la dissolució no modifica el seu pH, no canvia el seu pH. Clar, això va ser un boom en la història de tot, de la química, de la medicina, ¿vale? Penseu que es necessita molt per tema dels medicaments intravenosos, perquè si canviem el pH de la sang, per exemple, ho dic perquè segurament hi ha moltes persones aquí que vulguin entrar a medicina o que estiguin interessats en alguna carrera de l'àmbit de la salut. Per tant, que sapigueu que això és molt important i rellevant. Això, evidentment, no ho treballarem com toca la química, això ho treballareu el dia de demà si continueu amb l'assignatura de química en els vostres estudis, però que sapigueu que una manera fàcil de muntar una dissolució, que no és l'única manera, que ho sapigueu, de fet aquesta és la més rara, perquè hi ha altres maneres de muntar-la, però per aquest nivell, com que sapigueu això és suficient. Es munta a partir de concentracions iguals o molt similars i la mateixa quantitat, 20 mil·lilitres, per exemple, de cadascuna, d'un àcid feble i la seva base conjugada, o bé podeu muntar un altre, aquesta seria un tipus. Un altre tipus seria, per exemple, l'amoníac, que és una base feble, i el conjugat, que seria el catió amoni, ¿vale? Clorur d'amoni, per exemple. Llavors, això també formaria un tampó. ¿Vale? I la gràcia que té aquestes dissolucions és que quan afegim petites quantitats d'un àcid i una base, aquesta dissolució no modifica el seu pH. ¿Vale? La base de tot això és el principi de Le Chatelier, que ens continua
apareguent en aquest tema. Torno a recordar, està molt, molt lligat amb el tema anterior d'equilibri químic, el tema d'àcid bàsic. Vale. Què més hem de saber? Segona pantalla del videojuego, neutralització. Un àcid i una base formaran sal i aigua. Reacció de neutralització, reacció també coneguda com valoració àcid-base o estandarització. Aquí ja sé que no es veu gaire bé, està el procediment del laboratori per fer, aquí us fica valoració de 25 mil·lilitres d'àcid clorhídric de concentració desconeguda amb 50 mil·lilitres d'hidròxid de sodi agent valorant. ¿Vale? Llavors teniu el material i el procediment del laboratori que, evidentment, pues, home, ho hauríeu de saber perquè us ho poden demanar en l'apartat B. Normalment val 0,4 la primera part i 0,6 la segona. Bueno, ara si val un punt 25, pues podeu demanar alguna cosa més. ¿Vale? Però és bastant recurrent que apareixi el procediment de la valoració. De tots els procediments, poder és el que més surt juntament amb el muntatge de la pila. Vale? Bueno, això seria la reacció de neutralització. Evidentment, serveix per determinar la concentració de l'anàlit, de l'àcid o la base desconeguda. S'ha de fer bàsicament un càlcul d'un factor de conversió, matemàticament. Vale, sembla que després tinc un exercici preparat que ara ve, que és d'això. I després, una altra reacció que utilitzem, que seria ja l'última pantalla del videojoc, no? La part que sempre costa una mica més, és la hidròlisi. La hidròlisi ens permet, que és la reacció inversa, sí? És la reacció inversa a la neutralització. Llavors, què me fa la gent? Me fica equilibri químic. No, no, jo no t'he dit això. Vale, si fas neutralització, vas, ¿no?, del punto A al punto B. ¿Vale? Y si fas hidròlisis, vas del punto B al punto A, però una única fletxita. ¿Vale? Per tant, el que queda clar és que tant la neutralització com la hidròlisis ficarem, ¿vale?, una única fletxa. Sí? Quan fiquem doble fletxa? M'esteu entenent això de les fletxes? Quan estem fent equilibri químic, bueno, el tema d'equilibri químic de l'altra sessió, o bé estem treballant amb un àcid o una base feble. ¿Vale? Però àcids i bases fortes, hidròlisis, reacció d'hidròlisi i reacció de neutralització, una única fletxa. La hidròlisi què és? Pues al revés, sal més aigua, àcid i base. Hidro, aigua, lisis, romper. ¿Vale? Què passa? L'aigua trenca la sal i la sal se dissocia. Què és dissociar-se? Partir-se entre dos, la part catiònica i aniònica, els ions. ¿Vale? Què passa amb aquests ions? Que aquests ions se'n va de festa amb l'aigua i pot ser que algun faci reacció amb l'aigua i pot ser que algun altre no, o que tots dos a vosaltres no s'entendrà. Normalment només és o ningú reacciona amb l'aigua o reacciona només un, que pot ser el conjugat àcid o el conjugat, la base conjugada o l'àcid conjugat. M'enteneu? Si el que reacciona és l'àcid conjugat, el pH resultant de la sal és àcid. Si el que reacciona és la base conjugada, el pH resultant de la sal és bàsica. Si no reacciona cap dels dos, com un empate tècnico, com si és un 0-0 en un partit de futbol, doncs ningú s'emporta el trofeu. Per tant, com que ningú dels conjugats reaccionarà posteriorment, doncs ni pa ti ni pa mi, no? El pH seria què? Neutre, sal neutra. És el que passa amb el clorur de sodi, que ni el clorur ni el catió sodi reacciona posteriorment a l'aigua en la dissociació, per tant, el pH del clorur de sodi és neutre, perquè aquesta sal té pH neutre. Sí? Bueno, dit això, és molt difícil resumir aquest tema és llarg, ja ho sabeu si ho he donat a classe, però he fet el que he pogut. Ara el que farem és fer un exercici per acabar de rematar una mica aquest repàs d'aquest tema. Bueno, any 2023, fresco, l'any passat, fa un any, juny, sèrie 1, exercici número 4, apareix aquest exercici d'àcid base que anem a fer junts. Diu, l'àcid hipoclorós es considera un dels desinfectants més potents i s'utilitza en centres sanitaris amb la voluntat d'extremar les mesures de desinfecció de les seves instal·lacions arran del Covid-19. Sabeu què és l'àcid hipoclorós? És la lleixiu, la lleixiu. Llavors, el que teniu, si mireu a casa, la lleixiu no deixa de ser una dissolució d'àcid hipoclorós. Bueno,
és l'hipoclorit de sodi, normalment la lleixiu, ¿vale? Més que l'àcid hipoclorós. ¿Vale? Però per si, per això diu que és un gran desinfectant. ¿Vale? Diu així, s'utilitza com a desinfectant en solucions de concentració 0,05 molar. ¿Vale? Molts partits per litre. Calculeu la constant d'acidesa de l'àcid hipoclorós sabent que una solució aquosa 0,30 molar d'aquest àcid té un pH de 4,02 per D a 25 graus. ¿Vale? Després que ens demanen també un altre àcid denominat clorós, ara otro rotllo, té una constant de 1 per 10 a la menys 2, quin pH tindrà una solució de concentració 0,30 molar d'aquest segon àcid. Bueno, vale. Bueno, anem a fer primer l'apartat A, a contestar primer l'apartat A i la primera pregunta de l'apartat A. Sí? Què hem de fer el primer de tot? Bueno, pues el protagonista d'aquesta comèdia, a veure si vol agafar-me això, que no sé què li passa avui. El protagonista és l'àcid hipoclorós, aquí el tenim. Sí? Per tant, el que hem de fer, el primer de tot, és ficar la reacció d'aquest àcid. Vale, on està això? Aquós. Amb qui juga? Amb l'aigua. ¿Vale? El agua com està? Líquida, No podemos. Vale. Molt bé. Què donarà això? És un àcid, ¿vale? Primera cosa, fletxita o dos fletxites. Això és importantíssim. Si falles això, te penalitzaran la reacció. Vull dir, no guanyaràs punts amb la reacció. La reacció poder val 0,2, 0,3, no ho sabem, ¿vale? Per tant, bueno, en realitat us ho podia dir perquè em sembla que tinc per aquí les pautes de correcció simplement per curiositat. Pues, això amb una altra cosa val 0,25, ¿vale? Hem de fer una altra cosa també. Però bueno, la qüestió, és un àcid feble. Miri, com ho saps? Home, perquè et demanen què et demanen. La constant, no? Diu, calcula la constant d'acidesa. Pues si et demanen la constant és perquè la té. I si la té és perquè és feble. Si no, seria fort, m'enteneu? Per tant, no podeu dubtar. I demanen la casopà. Per tant, anem a muntar la reacció. És un àcid feble. L'aigua està actuant com a base forta. I què fa? Segons la teoria de Bronsted i Lowry, cedeix el protó a l'aigua. Li cedeix el protó i se queda el conjugat, que seria l'anió hipoclorit, que no teniu per què saber el nom, però bueno, en principi, si heu fet formulació inorgànica, potser us en recordeu. Aquesta seria la base conjugada forta. Veieu com al revés, al revés d'aquest. I l'aigua generarà que el catió s'ha protonada, no? S'ha quedat protonat, el catió hidroni oxònic està actuant com a àcid feble, conjugat. Conjugat de què? Aquest de l'aigua i aquest conjugat de què? Del àcid hipoclorós. ¿Vale? Aquí teniu, i estic enrotllant-me una mica perquè, com que sé que això es costa una mica, vull dir que aquí no caldria tota aquesta història que estic fent jo. Aquí teniu un parell àcid-base i aquí un altre parell àcid-base. ¿Vale? Aquí tindríem el primer parell àcid-base i aquí el segon parell àcid-base. ¿Vale? Bueno, dit això, ens demanen la K sub A. Mira, ho deixo en verd, que és maco el verd. ¿Vale? Llavors fem la K sub A. Sí? Llavors, com fem la K sub A? Productes partit per reactius, recordeu que l'aigua no juga. Per tant, l'anió hipoclorit, per cert, tot això és aquós. Això estaria bé que ho fiqueu, sí, Tot això és aquós, menys l'aigua que és líquida. Aquí no podeu dubtar. Tot aquoso, menys l'aigua que és líquida. Sí, bueno, ja que ho he fet en verd, continua en verd. Molt bé. Catió hidroni a dalt. Aquestes són concentracions de què? De l'equilibri. Sí? I aquí tindríem què? L'àcid hipoclorós. Sí? Vale. Llavors, què passa? Fixeu-vos, diu que calculem, sabem que tenim una dissolució aquosa 0,30 molar d'aquest àcid, té un pH de 4,02 a 25 graus. Bueno, llavors, primera cosa, doncs la primera cosa que no tingui espai. Vale? Llavors, farem una cosa. Això, tot i que ho teniu gravat i tot, si ho voleu tornar a veure després, vaig esborrar això perquè no tinc espai. Espera, farem una cosa. En comptes de fer-lo així, perquè haurem de fer la taula, m'enteneu? Haurem de fer la taula. Per què? Ara borro això, me quedo només amb aquesta mini break que he fet de teoria, que això no es necessitava, simplement ho he fet jo
Soy una motivada per ajudar-vos a entendre millor lo dels conjugats i tot això que a la gent a vegades pues li falla, no? Llavors, me quedo només amb la reacció perquè necessitem fer la taula. Vale? La taula és de concentracions, aquí no podeu dubtar. Tenim la concentració inicial, concentració que reacciona i concentració de l'equilibri. Llavors, la concentració inicial és de 0,30 molar. Vale? Per tant, fiquem aquí un 0,30 molar. L'aigua no juga, passem d'ella. Aquí no tenim res a l'inici de l'equilibri. Per tant, quan ha reaccionat? Ni idea, però sem que l'hem perdut, menys X. Quan se genera aquí? X i X en positiu, Sí? Per què? Perquè tenim només una, el coeficient estequiomètric és molt fàcil perquè és 1, 1, i aquí també és 1. Vale? Per tant, fem l'equilibri, que és sumar les dues fileres, 0,30 menys X, X, X. Però tenim una cosa molt guai, i és que resulta que ens donen el pH. Vale? Ens donen el pH. Per tant, què passa? Que el pH, faig en vermell aquí, és de 4,0, què? 4,02, no era? 0,02. Per tant, se sap que el pH és menys logaritme de la concentració de catió hidroni oxoni. Que si feu les mates a l'inrevés ja hi lleu, això és 10 elevat a menys el pH, ¿vale? Perquè és un logaritme de base 10. Per tant, la inversa és l'exponencial de base 10. Per tant, el que podem fer és calcular la concentració de protons, 10 elevat a menys el pH, que és igual a 10 elevat a menys 4,02. Que si ho fiquem a la calculadora, nois, això ens donarà una concentració de catió hidroni oxoni de 9,55 per 10 elevat a la menys 5. Sí? I això a què equival? Doncs mireu, si ens fixem en la taula d'equilibri, que és la xivata, la concentració de protons equival a què? A la X. Veieu? Per tant, podem fer aquesta relació i diem que aquesta concentració de protons equival a la X. Veus? Le deixo tot mastegadet al corrector perquè no tingui dubte de que jo ho sé. I com que ja sé quan va la X, doncs ja ho tinc tot muntat, no? Perquè si torno al verd aquí i substitueixo, si me fixo només en aquesta part d'aquí, ¿vale? Això què serà? X per X, no? Que seria això val X i això val X, no? X i X, i això seria 0,30 menys X. És a dir, X al quadrat, no? X per X, no? X al quadrat. No me fiqueu 2X, que m'ho ha fet alguna gent, això. 0,30 menys X. I ara el que fem és substituir, ¿vale? Per no moure molt la pissarra, ¿vale? Ho faig aquí a baix, evidentment. Això seria 9,55 per 10 a la menys 5 al quadrat. Me pilleu, 0,30 menys 9,55 per 10 a la menys 5. Mireu, això ens donarà una K sub A sense unitats. Recordeu que és una constant d'equilibri, en aquest cas d'acidesa, una constant d'acidesa, 3,04 per 10 a la menys 8. Vale? 3,04 per 10 a la menys 8. Sense unitats, sisplau. Vale. Una cosa important, us ho dic perquè hi ha gent que no ho sap això, quan fiqueu una resta, i aquí hi ha notació científica, a la calculadora fiqueu parèntesis, perquè a vegades no surten bé els càlculs si no fiqueu parèntesis. També depèn de la calculadora que tingueu, que a vegades no detecta bé. ¿Vale? Bueno, anem a fer la segona part d'aquest problema. Anem a fer la segona part d'aquest problema. Deixeu-me que això... Ai, va. Això ho traiem, ho deixo per després, això és per després, spoiler. Ahí va, ficaré aquí. Vale, necessito espai. Vale, anem a fer la segona part d'aquest problema que diu que un altre àcid, que és el clorós, té una constant d'acidesa de 1 per 10 a la menys 2, quin pH tindrà una solució de concentració 0,3 d'aquest segon àcid. Bueno, ara és al revés. És el mateix però a l'inrevés. Vale? Ara tenim un altre àcid, que és l'àcid clorós, que és aquest d'aquí. Ens demanen el seu pH, però ens donen la constant. Per tant, ja sabem que si ens donen la constant és que també és feble. Sí? D'aquesta família, el que no és feble és el perclòric, que l'hem vist abans, que és el que té el 4 aquí. Però el hipoclorós i el clorós, que és el que esteu veient aquí en pantalla ara, són febles. ¿Vale? Però bueno, és igual, vosaltres no ho heu de saber. Simplement, si jo me donen o me fan calcular la constant, és perquè és feble, si no, no me la donarien.
o no me la farien calcular. De los creadores de, què farem? Lo mateix, donarem el protó, quedarà el conjugat, que és l'anió clorit, ¿vale? I se formarà el catió hidroni oxoni, ¿vale? I el mateix, 0,30, no? Concentració inicial, 0,30. És el mateix, el que passa és que, clar, ara és al revés. Busquem el pH. No tingui, no? Concentració que reacciona. Que malament aquesta que, Bueno, que reacciona, quan reacciona? Ni idea, però sé que és X i negatiu perquè reacciona i se pira, ¿no? Y tanto las gallinas que entras por las que salen, ¿no? Tantas X que es formarán. Concentració de l'equilibri, que seria què? 0,30 menys X, que és bàsicament sumar aquestes dues fileres, X, X. La K-sub-A en aquest cas, llavors, què serà? L'anió, l'anió clorit, la concentració de l'anió clorit en l'equilibri, catió hidronioxoni en l'equilibri i l'àcid clorós, sí? X per X, X al quadrado, això val X, això val X. On ho veus, això, Miri? Doncs tornem-hi. Observant la taula de l'equilibri, ¿vale? O sigui, això d'aquí, sí? Aquest és l'equilibri, sí? Això és el que m'interessa a mi per muntar l'equació, sí? Segons la llei de massa, l'equació de la constant d'acidesa. Per tant, 0,30 menys X, i això ho hem d'igualar a la constant que es la donen, que és 1 per 10 a la menys 2. Espereu aquí, que m'he despistat. 1 per 10 a la menys 2, sí. Vale? Bueno, i ara ve una altra cosa important, que són què? Fer les mates. Llavors, heu de fer les mates per trobar l'equació de segon grau pertinent. Un altre cop que he de moure això, que encara no estem en l'apartat B. Vale. Llavors, el que hem de fer... No em vol acompanyar això. Per què no es vol moure això? Ai, vale. És fer matemàtiques. Llavors, això, si ho passeu aquí, feu la distributiva, un polinomi de segon grau, us quedarà una equació de segon grau que jo us la vaig a ficar aquí. Això ho heu d'arreglar matemàticament. Jo ara vaig per feina perquè si no el directe es faria etern. Tampoc és que sigui, això és per 1 per 10 a la menys 2x menys 0,3 per 10 a la menys 2 igual a 0. Ens durarà 2x, això ho podem resoldre per calculadora científica, que faci equacions de segon grau, 0,05 molar, i aquesta ens donarà negativa, que això no té sentit químic. Per què no té sentit químic? Home, perquè la X és una concentració, no pot haver-hi una concentració en negatiu en l'equilibri, m'enteneu? No té sentit, Igual que massa negativa o molts en negatiu. Per tant, realment, el valor interessant és que la X ens ha donat un valor de 0,05. Per tant, amb aquest valor ja podem determinar el pH. Per què? Perquè nosaltres sabem, segons la taula, ¿vale?, que la concentració de protons... Ui, va. La concentració de protons equival a la X. Per tant, què podem fer? Pues, únicament, no, a partir de menys logaritme, no, de la concentració de protons, si sabem que la X equival a la concentració de protons, que és 0,05 molar, que hem determinat per l'equació de segon grau, menys logaritme de 0,05, això me donarà un pH de 1,3, que és un pH àcid. 1,3 sense unitats, sense unitats. Això seria la solució. La veritat és que m'ha quedat una mica que no es veu gaire. Ho ficaré bé. Vale? 1,3. A veure. Epa. Aquí. Sí? Vale, anem a fer ara la segona part de l'exercici. Que és la valoració, si no recordo malament. Per això també l'he escollit, aquest exercici, perquè és molt complet. ¿Vale? Aquí hi ha, diguéssim, el que és el càlcul d'un pH, i aquí, de dues maneres, a més diferent, una calcular el pH i l'altra calcular la K-sub-A. I aquí tenim una valoració, valorem 40 mil·lilitres d'una dissolució de desinfectant de l'àcid hipoclorós, del primer àcid, l'HClO.
sí? Desconeguda, amb una dissolució aquosa d'hidròxid de sodi coneguda. 0,05 molar, necessitem 33 mil·lilitres d'aquesta base per arribar al punt final. El punt final és quan l'indicador vira de color i s'acaba la valoració i llavors podem veure quan hem gastat a la voreta de l'agent valorant, en aquest cas de l'hidròxid de sodi, i a partir d'allà fer els càlculs matemàtics amb un factor de conversió per determinar la concentració, en aquest cas de l'anàlit, que és l'àcid hipoclorós, ¿vale? El desinfectant. Escriviu la reacció de valoració, quina és la concentració d'àcid hipoclorós del desinfectant i després aquesta concentració és major o menor a la concentració habitual dels desinfectants utilitzats freqüentment. Penseu que s'utilitzen freqüentment concentracions, ens han dit de 0,05 molar. Per tant, si es dona per sobre de 0,05 o sigui, haurem de contestar la pregunta depenent, no?, de si es dona per sobre de 0,05 o per sota, sí? I després ens demanen, que aquí és el que sempre causa controvèrsia, no?, el pH en el punt d'equivalència. ¿Vale? El pH del punt d'equivalència és el pH de la sal resultant. ¿Vale? Ens demanen el pH de la sal, que podria ser àcid, bàsic o neutre, i que justifiquen la resposta, òbviament, pues amb la química, amb les reaccions químiques. Així es justifica, sí? Bueno, i després amb un test, que és aquest que veieu tot el rota tota l'estona, perquè el tinc ja escrit per anar més ràpid. Sí? Anem a fer el B. Primer anem a fer la reacció de valoració. Llavors, estic en l'examen, imagineu-vos, doncs ficaria B, apartat B, ficaria reacció, ara fico una R per anar ràpid, de valoració o neutralització. Vaig a ficar neutralització. I valorem l'àcid hipoclorós amb l'hidròxid de sodi. I què es forma? Doncs es forma una sal, la reacció de valoració té una única fletxita i aigua. I com ho sabem, això? Mireu, ho faré aquí en un altre color perquè ho veieu bé, perquè les reaccions no s'aprenen de memòria, s'entenen i es munten, perquè, clar, no sempre es donaran el mateix. Mireu, aquí hi ha un protó i hi ha l'hipoclorit, no? L'anió hipoclorit. I aquí està el catió sodi i el hidròxid. I és molt fàcil. El que es fa és un intercanvi de parella. ¿Vale? Llavors, sí, ara això és muy famoso que pase, ¿no? En alguns programes de la tele. Llavors, intercanvi de pareja, ¿vale? El protó ara s'enamorarà de l'OH, formarà una molècula d'aigua. Recordeu que això, el protó i un OH, és aigua, de primero de química. I l'equip rosa serà l'anió hipoclorit, que s'enamora del catió sodi i formarà el hipoclorit de sodi. Aquí tenim la sal, que és l'hipoclorit. Us fico el nom. Vale? Que no passaria res, no caldria dir-lo, no us ho demana a vosaltres res. Però que ho sapigueu, que és l'hipoclorit. Això és un OH, que sembla un ok. Vale, llavors, anem a ficar anem a ficar els noms. Això és un àcid feble. Com ho saps? Miri. És un àcid feble perquè ho hem treballat abans i teníem una constant d'acidesa. ¿Vale? Això és una base forta. Com ho saps? Perquè aquesta te l'has de saber. ¿Vale? L'hidròxid de sodi, he dit abans, tots els hidròxids són bases fortes. ¿Vale? Igual que els àcids carboxílics orgànics són àcids febles. Això també ho hauria de saber. ¿Vale? No ve el cas, però ho repasso. Llavors, què passa aquí? Mireu, en la valoració nosaltres tenim que aquest seria l'anàlit i aquest seria l'agent valorant. Bueno, fica valorant, ¿vale? De l'agent valorant en tenim tots, 0,05 molar, i s'han gastat 33 mil·lilitres. No sabem la concentració de l'anàlit, aquest és l'objectiu. El determinarem en molaritat per poder comparar-lo amb el 0,05 dels desinfectants que s'utilitzen comercialment, perquè hem de contestar la segona pregunta. I en valorem una alíquota de 40 mil·lilitres, una mostra de 40 mil·lilitres. Vale, fem el factor de conversió. No podeu tenir dubtes, tots els factors de conversió que
permeten determinar concentracions d'àcids o de bases desconegudes, parteixen del volum gastat en la bureta de la gent valorant. Per això, la gent valorant va a la bureta, per cert, i perquè si ens demanessin el procediment experimental, que sapigueu, i l'àcid va en el metràs Erlenmeyer o Erlenmeyer, com ho voleu dir. Podeu dir metràs Erlenmeyer o Erlenmeyer. Vale? Per tant, anem a fer el factor de conversió. Torno al color blau i partim dels 33 mil·lilitres, com us he dit, 33 mil·lilitres de dissolució d'hidròxid de sodi. Anem a fer les mates fàcils, 1.000 mil·lilitres, 1 litre. I en 1 litre, quan sabem que n'hi ha? 0,05 mols d'hidròxid de sodi. Com ho saps això? Per la molaritat. Vale? Veieu que s'estan marxant les unitats. Recordeu que els factors de conversió es van tatxant en diagonal. Vale? Vale, el més important, per 1 mol d'hidròxid de sodi, quan en necessitem? Pues mireu, l'estequiometria no falla, 1 a 1 en aquest cas. 1 mol d'àcid, 1 mol d'àcid hipoclorós, sí? I ara que ja tinc els mols, jo podria, hi ha dues maneres de fer-ho, no hiperventileix, Podem treure els mols i després dividir per el volum passat a litres, els 40 mil·lilitres els passeu a litre, o jo, que sóc un poco vaga, ho foto tot en un càlcul estequiomètric. Us ensenyo perquè és molt fàcil. Mireu, fer 1 partit per 40, la gent me diu, i l'1 aquest, miri què és, l'1 aquest és res. Quan dividiu entre 2, és el mateix que multiplicar per 1,5. Si dividiu entre 20, és el mateix que multiplicar per 1 partit per 20. M'enteneu? Per tant, 1 partit per 40 mil·lilitres, el que estic fent és dividir entre 40. Aquest 1 no és res de la química, és 1 de mates. Vale? I ara el que fem és 1.000 mil·lilitres, per treure el mil·lilitre, 1 litre. Si us fixeu, he tatxat tot menys aquestes unitats, que són el mol de l'àcid hipoclorós i el litre d'aquí. I com sabeu, un mol partit per litre em donaria la molaritat. Que si feu les mates, i ben bé, quasi, me podria capiguer aquí, però serà que no, ¿vale? Ficaré aquí la solució. La solució d'aquest càlcul us donarà 0,041 molar. Per tant, podem fer ja una frase i determinar que aquesta concentració és menor a la de desinfectants que s'utilitzen habitualment. Per tant, la concentració d'àcid, en aquest cas, no? Aquest 0,041 molar és inferior a 0,05 molar. Per tant, podem fer una frase de que seria menor a la concentració. Ahí va, ara no m'ho farà en aquest... Bueno, espereu. Això, inicio. Vale. Però fico gran, que si no... Vale. Sí, fico la fórmula. Per exemple, la concentració de l'àcid hipoclorós serà menor a la concentració habitual que s'utilitza com a desinfectant. Sí? Bueno. Bueno, me surt el corrector en castellà, però és igual, ¿vale? Molt bé. Sí, hem contestat a les dues primeres preguntes i ara anem a determinar, que és el que sempre us causa més, no? Fins aquí ho tenim tot. Aquesta concentració és major o menor? Fins aquí, bé. Digueu si el pH en el punt d'equivalència serà àcid, bàsic o neutre. Bé, ens estan demanant el pH de la sal resultant. O sigui, d'aquesta tia, sí? De l'hipoclorit de sodi. Vale? Llavors, què fem? Mireu, realment, quan ens demanen el pH de la sal resultant i tu prèviament has fet o has hagut d'escriure la reacció de valoració, no haria falta tornar a escriure la hidròlisi. ¿Vale? Però imagineu-vos que teniu un exercici que partiu de zero, és a dir, no teniu la valoració prèvia, simplement es donen una sal i ens diu que calculem el pH d'aquella sal. Llavors sí que us recomano fer la hidròlisi primer.
Llavors, com que igualment jo la neutralització la tinc a dalt de la pantalla i seria un rotllo anar pujant i baixant, vale? Llavors, aquest és l'objectiu d'aquest apartat, calcular el pH de l'hipoclorit de sodi. Vaig a començar escrivint la reacció d'hidròlisis. La reacció d'hidròlisis és com la neutralització, però a l'inrevés. Sal més aigua donarà l'àcid i la base. Però hem de tornar a ficar els noms i els cognoms dels personatges. Vale. Això era un àcid què? Un àcid feble. I això és una base què? Forta. Què passa? Que aquesta sal es dissocia. Per tant, anem a escriure la reacció de dissociació. I al dissociar-se, què és dissociar-se, nois? Partir-se, sí? Es parteix, que es dissocien, no t'hi dic mai aquest verb, vale? Dissociar sempre, en la part catiònica i aniònica, que són els conjugats. Llavors, què passa? Aquí el catió sodi, de qui és fill, diguéssim així? De la base forta. I com que és el seu conjugat, com es diu? Sempre a l'inrevés. Aquest és l'àcid conjugat feble del hidròxid de sodi. Veieu que ho deixo clar en l'examen. Nom, cognom i de qui. Se le fem l'ADN a este tio, Sabem tot d'ell. L'hipoclorit. L'hipoclorit què és? Aquest és l'àcid feble, que és el seu, diguéssim, pare. El fill, que serà? La base conjugada. Què és aquest és feble? Fort del àcid hipoclorós. Sí? I això és molt important. Per què? No sé quantes vegades he ficat aquest test cap avall, però bueno. Soc una optimista pensant que m'hi caparia tot això. Fixeu-vos que llarg aquest exercici, els altres són més curts, tranquils. Llavors, què passa? La reacció dissociació està molt bé, però què passa? Que jo us he explicat abans que pot passar que alguns dels ions de la dissociació reaccionin posteriorment amb l'aigua. Això es diu en química reaccions laterals. Què és una reacció lateral? En química, quan tu fiques una reacció, els productes d'aquella reacció te la poden volver a liar i fer una altra reacció. ¿Vale? Això, com es parla moltes vegades de los daños colaterales, no? Un daño colateral. Tu fas una cosa a la vida i després tens una repercussió i te passa una altra cosa, no? A conseqüència de lo que has fet abans. Pues aquí passa igual. A conseqüència d'aquella reacció pot ser que algun d'aquests personatges torni a reaccionar amb l'aigua. Mireu què passa. Els conjugats febles, tots els conjugats febles, siguin àcids o bases, no reaccionen posteriorment a l'aigua. Per tant, el catió sodi en aigua, com que és feble, és un àcid feble, conjugats, en aigua no reacciona. Però, què passa amb els conjugats forts? Que te la lien i tornen a reaccionar amb l'aigua. I ara ve la gràcia. Sabeu com reacciona? Pues reacciona parcialment. És a dir, en equilibri químic. I aquí és quan la gent me la lia perquè se l'olvida ficar la doble fletxa. ¿Vale? Llavors, amb equilibri químic. Per això aquest tema també se li diu equilibri iònic, perquè posteriorment pot generar-se un equilibri iònic posterior. Aquest ió, que en aquest cas és l'anió, és la base conjugada forta de l'àcid hipoclorit, reacciona amb l'aigua. I recordeu que això no deixa de ser una base. Per tant, això actua com a àcid. I què fa l'àcid segons la teoria de Bronsted i Lowry? Recordeu que a l'aigua són protons i OH. Per tant, l'aigua li dona el protó i el truco és que aquí ha de tornar a aparèixer el pare, que és l'àcid hipoclorit. Veieu, es torna a protonar i què se genera? Llavors, en el medi, mireu quina ha quedat solete. El pobre què? El pobre OH. Per tant, es generen OH en el medi. Tot això és aquós, sí? Aquós, l'aigua és líquida i aquós. Sí? Per tant, què ha passat? Que s'han generat OH en el medi, el que ha reaccionat és la base conjugada, sí? Per tant, espera, Sílvia, ara te contesto, que t'he llegit. Quedarà un pH més gran que 7 bàsic. Per tant, la sal resultant, que és l'hipoclorit de sodi, és una sal bàsica. Tot això està justificat amb les reaccions sí i no. No tan sols en la reacció, sinó que volen una petita explicació. Com que això sé que us costa, jo l'he ficada allà
Diu, el pH resultant, que és aquest text que està tota l'estona baixant perquè es veia l'espoiler, no? El pH resultant en el punt d'equivalència serà bàsic, ja que el catió sodi no reacciona amb aigua atès que actua com un àcid conjugat feble de l'hidròxid de sodi, de manera que no tornarà a reaccionar posteriorment amb l'aigua. Tot i això, l'anió hipoclorit actua com a base conjugada forta de l'àcid hipoclorós, de manera que reaccionarà posteriorment amb l'aigua, generant un equilibri iònic posterior. Això es diu hidròlisi bàsica, en aquest cas bàsica perquè és la base, no? Alliberant OH en el medi. Vale? Això és una contestació tècnica per un 10. Vale? Aquest exercici és complex perquè és llarg, hi ha molta química, molta reacció darrere i us podeu liar molt. Vale? Us reconec que, ja que estava, he escollit un exercici una mica tècnic per ajudar-vos en aquest tema que sé que us causa molta pues això, angoixa, no? Sílvia, contesto. La Sílvia deia, si t'olvides de ficar aquí la doble fletxa, te descompten? Sí, sí. Algo te trauran, perquè has d'entendre que al final del tot el que genera sempre és un equilibri iònic posterior. Sempre hi haurà equilibri. D'aquí la paraula aquesta que diu equilibri iònic posterior. Si no, no ficaria la paraula equilibri, no? Equilibri és que hi ha doble fletxa. Sí? Algú més té algun dubte d'aquest exercici que li contesti? Podeu també parlar-me per veu si voleu o per escriure-me per al xat com la Sílvia. Abans de passar a la redox, si no teniu dubtes, doncs passaré a la redox. Bueno, doncs passaré a la redox, que veig que de moment no hi ha ningú que me diu res. Vale? Anem a la redox. Vale? Mireu. Redox. Què hem de saber de redox? Bueno, són un altre tipus de reacció de la família de la química, de la química analítica en general, però bueno. Aquestes reaccions són una mica especials perquè no s'igualen per tanteo químico, per tanteig químic, que ja sabeu que s'anà quadrant els àtoms de cadascun dels elements de manera que hi hagi la mateixa quantitat d'àtoms, de molts àtoms, de molts, diguéssim, a l'esquerra i a la dreta, en reactius i productes. Aquí s'ha d'igualar per un mètode denominat mètode ion-electron, l'ió-electró. Hi ha dos tipus de semireaccions, la reducció i l'oxidació. En l'oxidació es perdran electrons i el que es fa és que una espècie química augmenta el seu estat d'oxidació, la seva valència, també es diu, no? En conseqüència, l'espècie s'oxida i s'alliberen electrons. Per tant, aquests electrons haurien d'aparèixer a la semireacció d'oxidació en productes. Per contra, hi haurà una altra espècie que el que farà és tot el contrari. Disminuirà el seu estat d'oxidació de manera que ho farà captant aquests electrons que ha rebut de l'agent reductor. Vale? Que això és important dir-vos. Mireu, l'espècie que s'oxida és l'agent reductor i l'espècie que es redueix és l'agent oxidant. Es peta el cap, que sí? Va al revés. Mireu, la paraula agent és el que tu provoques en l'altre personatge. M'enteneu? Per tant, si jo sóc l'agent reductor, jo m'oxido, però em dic agent reductor perquè provoco que una altra persona, una altra espècie química, es redueixi. M'enteneu? En canvi, si sóc l'agent oxidant, jo em redueixo, però provoco que una altra espècie s'oxidi. No sé si ara l'he dit bé o l'he dit al revés. Torno a dir-lo. L'agent oxidant provoca que una altra espècie s'oxidi, tot i que ella redueix, i l'agent reductor s'oxida a ell, tot i que provoca que una altra espècie es redueixi. Ara em sembla que sí que ho he dit bé, perquè sembla un trabalengües. Per tant, a l'oxidació es perden electrons, la reducció es guanyen electrons, l'oxidació s'augmenta l'estat d'oxidació i la reducció es disminueix l'estat d'oxidació o la valència, com ho digueu. Mètode de l'ion-electrón s'igualen. En ambdós casos, el mètode de l'ion-electró no és el mateix en medi àcid que en medi bàsic. Per tant, en medi àcid, el que ocorreix és que bàsicament
els oxígens s'igualen a la mateixa quantitat d'aigua i els hidrògens amb la mateixa quantitat de protons. En medi bàsic, els oxígens amb el doble d'OH, d'hidròxids, i els hidrògens amb la meitat d'aigua. Però els altres passos, que són les càrregues amb electrons, i evidentment el primer que hem de fer és igualar l'àtom central, l'àtom que s'oxida o es redueix. Sí? Medi bàsic se suposa que no surt, però és una miqueta mentida, perquè en l'electròlisi de l'aigua, una de les semireaccions és en medi bàsic. Per tant, heu de dominar també el medi bàsic, la redox, per si un cas. I alguns anys ha sortit el medi bàsic. Per tant, això fiquen una mica amb letra petita, perquè realment sí que pot sortir. Respecte al potencial de reducció, ja sabeu que és una escala que tenim, que és un valor numèric en voltatge del par redox, que ens indica la tendència que té a reduir-se una espècie química. Quan més petit el seu potencial de reducció, menys tendència tens a reduir-te, és a dir, més a oxidar-te, i a l'inrevés. Quan més gran és el potencial de reducció, més tendència tens a reduir-te. El de referència és de 0 volts, que és el del protó a l'hidrogen. I d'aquí se'n deriva el concepte de corrosió. El concepte de corrosió és la tendència que té un metall a oxidar-se de forma espontània quan està sotmès a condicions mediambientals com són l'oxigen o l'aigua. Un metall tendeix a oxidar-se quan té un potencial de reducció més petit que el de l'oxigen o el de l'aigua. Per tant, acaba oxidant-se. Per això la plata, 0,80, que té un potencial de reducció inferior al de l'oxigen aigua, que és 1,23, la plata, quan no està recoberta amb rodi ni en qualsevol recobriment, s'acaba oxidant. El mateix que el ferro, perquè té un potencial per sota de 1,23, que és el de l'oxigen a l'aigua. Què passa? L'or, que té un potencial molt més gran, 2 i pico, doncs l'or no s'oxida. Per això és un metall que té aquesta qualitat de que no s'oxida en contacte amb l'aigua. Per tant, per saber quin és el metall que abans s'oxidaria, és el que sempre té el potencial de reducció més petit. Aquest és el primer que s'oxidaria i així successivament. La diferència, anem a parlar ara de les dues grans aplicacions que, com sabeu, us pot sortir la pila i l'electròlisi. La pila és un procés espontani, l'electròlisi és un procés no espontani. En la pila s'obté energia química elèctrica a partir d'energia química, el voltatge de la pila. En l'electròlisi s'obté energia química a partir d'energia elèctrica. Tots dos processos tenen dos elèctrodes. A l'ànode es fa l'oxidació, càtode, reducció. En la pila, l'ànode té polaritat negativa i el càtode positiva. En l'electròlisi va a l'inrevés, l'ànode polaritat positiva i el càtode polaritat negativa. La FEM, la força electromotriu, ens diu el voltatge de la pila, o ens indica si un procés és espontani o no espontani. És a dir, per exemple, a vegades surten exercicis a CELIC de si s'oxidarà l'estany. Doncs en presència de níquel o en presència de plata. Fas les dues reaccions possibles, redox, i calculant la FEM. I la que te doni positiva seria el procés espontani. I la que no, el procés no espontani no es donaria. A més, heu de dominar la notació de la pila. Recordeu que va primer l'ànode i després el càtode. I el procediment experimental per al muntatge de la pila. Vaig una mica ràpid, més per al temps i a més perquè ara farem un exercici de pila. I això és la notació, el de la FEM que us he dit. I això que us sapigueu que l'energia del llibre de Gibbs està relacionant la FEM amb aquesta fórmula. N és el número de mols intercanviats en la reacció, que és allò que acabem tatxant en la global. F, la constant de Faraday, 96.500 coulombs per mol. I la FEM de la pila en voltatge. Després tenim l'electròlisi, que jo us he comentat els aspectes més generals. És un procés, a més, costós, serveix per recobrir metalls, per purificar metalls i obtenir elements, i s'utilitzen les lleis de Faraday. La primera llei de Faraday indica que per un mol d'electrons en circula 96.500 coulombs, aquesta és la constant de Faraday. La segona llei de Faraday es relaciona amb les semireaccions, els mols d'electrons que circulen i els mols d'una espècie química en concret, els mols de coure, els mols d'or, els mols segons el metall que ens interessi treballar. I després l'electròlisi de l'aigua, que us la deixo aquí, que heu d'anar en compte perquè l'oxidació es fa en medi àcid i la reducció en medi bàsic, òbviament perquè l'aigua és neutra. La deixo aquí un moment per si voleu fer un pantallazo o alguna cosa o parar el vídeo en el moment que esteu veient la gravació.
Vaig a fer aquest exercici que és molt senzill, vaig molt ràpid, però és per repassar-lo. Justifica, diu, per muntar una pila en condicions estàndards disposem d'una pila metàl·lica de coure, perdó, d'una placa metàl·lica de coure i una altra d'alumini, una ampolla que conté una dissolució d'1 molar de sulfat de coure i una ampolla que conté una dissolució d'1 molar de clorur d'alumini. Justifica quin elèctrode actuarà de càtode i quin d'ànode en aquesta pila. Escriviu les semireaccions. Bueno, lo primer que hem de dir és que per saber qui fa de càtode i d'ànode hem de fer una frase, que això molta gent no m'ho fa, això. Vale? Llavors, com saber quin va al càtode? Pues, mireu, el que va en el càtode és el que té major potencial de reducció, perquè si no, no funcionaria la pila. Vale? Per tant, podem ficar aquí qui és el que té major potencial de reducció. Esteu veient aquí que el coure té un potencial més gran que l'alumini. Per tant, a veure, vaig a ficar-lo aquí. 26. Vale. Per tant, el coure té un potencial de reducció, ara ho fico bé, més gran que l'alumini, per tant, ocuparà el càtode mentre que l'alumini ocuparà l'ànode. Sí? I això és important que feu aquesta frase, Molta gent no m'ho fa. A veure, us ho ficaré bé obert, a veure si puc ara. Sí? Vale. Què més? Ens demanen, de fet podeu ficar, no? Fins i tot el pececito, no? El potencial, no, del coure és més gran, no, que el de l'alumini, de reducció de l'alumini. Els potencials sempre són de reducció. Fem les dues semireaccions, per tant, semireacció d'oxidació, hem quedat que és en l'ànode, ens demanen la polaritat. Aquí és el típic exercici clàssic que ens demanen tot. Semireacció d'oxidació, perdoneu, de reducció, càtode, polaritat positiva. Per tant, aquí hem quedat que el coure és el que se reducirà, sí? A sòlid, aquest és aquós. 2 electrons per compensar, perquè només tenim l'àtom central que ja està igualat, els electrons, no hi ha oxígens ni hidrògens. I aquí s'oxida l'alumini, no? A alumini 3 més 3 electrons igualment, aquest és aquós. Per tant, tenim un problema, 3 i 2 és impossible, per tant, aquest el multiplicarem per 2 i aquest per 3 i farem la reacció global, vale? Que és bàsicament arreglar això, seria 2 vegades l'alumini, teniu aquí, vale? Multipliquem per 2, ara 2 per 3, 6 electrons, més 3 del coure 2 més, per donar, vaya fletxes, 2 vegades alumini 3 més 6 electrons, més 3 de coure sòlid. Deixaríem els 6 electrons i tornem a copiar, que això a vegades no m'ho feu, la reacció global sense els electrons. 2 vegades l'alumini sòlid, més 3 vegades coure 2 més aquós, per donar 2 vegades alumini 3 més aquós, més 3 del coure sòlid. Sí? Aquesta seria la reacció global. Ens demanen la notació de la pila, per tant, ànode va primer, després polaritat negativa i després aniria el càtode, separat per la doble barra que indica el pont salí. Sí, he de córrer, Sílvia, perquè si voleu que faci els dos són i 18, Vull dir, no sé si podem acabar, Perquè poder faig això i he de parar el directe. O sigui, la idea era fer els dos nous, però és inviable, que és que el primer exercici era molt llarg. És que àcid base són exercicis molt llargs, ja us ho aviso. Vale? Llavors, de totes maneres, això és un exercici bastant fàcil, de pila. Vull dir que no és un exercici que necessites que pari en algun puesto, Sílvia. Vull dir que no és el més complicat, d'aquest. O sigui, sempre us demanen el mateix. La polaritat, les semireaccions, la global, la notació, la fem,
i el procediment, ¿vale? Però ara si no ho pujo cap a dalt. Mireu, és que vaig com una moto, ja ho sé, però és que hauré d'anar com una moto en l'examen de química, eh? No acabeu si no. L'ànode del par és alumini. Clar, el par com va? Va de l'alumini, no? Sòlid, alumini, 3 més aquós, i aquí anirà, què? Tal qual, Tal qual va l'escrit, que això a vegades m'ho feu malament. Tal qual. I d'aquí de coure 2 més a coure. Clar, la putada... Perdó. És que ho feu malament les semireaccions, ¿vale? Llavors, si la semireacció està malament, fallareu la notació de la pila, ¿vale? Llavors, coure 2 més, no? A coure. De fet, aquí, si us fiquem una mica piquis, els agrada molt ficar aquós i una C de concentració. I aquí també. I si en sabeu la concentració, fins i tot la podeu ficar. Aquí ens la donen, doncs sí, mira, fixeu, 1 molar de clorur d'alumini i 1 molar de sulfat de coure. Sí? Llavors, una altra manera és que fiqueu aquí aquós 1 molar. Encara feu més la pilota, m'enteneu? També valdria que fiqueu, en comptes de coure, no? Ficar-lo més tècnic, que ja us la jugais, si la formulació la porteu una mica malament, aquest seria el sulfat d'alumini, i ficareu aquós 1 molar, que això és la veritat, perquè recordeu que no hi ha ampolles d'ions, es necessita el contralló, el que passa que els sulfats aquí no juguen, estan com d'espectador, ¿vale? I el sulfat de coure, que seria així, sí? ¿Vale? Aquesta seria la notació de la pila. I ens demanen també, perdoneu que us enrotlle, la fem, i després ja en l'apartat B és el dibuix, i que això sí que veieu que ho tinc escrit perquè si no es pot donar un telele, ¿vale? Llavors vaig a baixar això perquè si no es queda apegotonau aquí, això ho ficaré a baix, que és l'apartat B. I aquí anem a fer la FEM, que la FEM és fàcil perquè és la fórmula càtode menys ànodo. Sí? Ànoda. Bueno, ara ho he ficat, ara no sé per què ho he ficat. Càtode menys ànoda. Vale? Al revés. Vale, llavors, què fem? Aquesta és la fórmula. No, és que és fatal, això. Ànoda. I què fem? El par, no? El par, el càtode qui és? Aquest d'aquí, coure 2 més coure. I a l'ànoda és l'alumini, però fixeu-vos que els potencials es fiquen com són de reducció, no gireu això perquè estigui fent l'oxidació. Per tant, això 0,34 menys 1,68. Evidentment, me donarà una FEM positiva perquè la pila és un procés espontani. 2,02 volts. Per tant, aquesta FEM és positiva, es tracta d'una reacció espontània. Espontània. Això ho he de ficar sempre. És una FEM positiva, per tant la reacció és espontània. Sempre ho he de ficar. Sí? En el B ens demana fer el dibuix, que bueno, jo la veritat, per no anar, és una mica... és fàcil de fer, però us he projectat el dibuix que es fica més o menys. Aquí estaria el dibuix. Aquí tinc crítiques al dibuix que han fet perquè està regulinxi, aquest. Aquí faltaria el voltímetre. Vaig a ficar-li jo a ficar-li més marxa. M'agrada ficar els electrons que van de l'ànode al càtode. El pont salí normalment està format per una solució saturada de nitrat de sodi o de nitrat de potassi o de clorur de potassi. Aquestes són les dissolucions de pont salí que s'utilitzen normalment, aproximadament 3 molars saturades. I, home, aquí ficaria millor làmina de coure, no? Que dona més maco. Làmina d'alumini. Un poco cutre són, en la correcció, però bueno, a mi m'agrada, soc una mica exigent i m'agrada ficar-lo una mica més, I evidentment aquí ficaria, home, són dissolucions, una miqueta així, com si fos un mar, sí? Tot parcialment submergit, Aquí estaria per aquí, Vull dir, això és important perquè, la veritat, heu de ficar tant els electrodes com el pont salí parcialment submergit, és a dir, que si feu les zones com de la dissolució, diguéssim, que quedi com a meitat, no? Que quedi com si fos un melindro la xocolata, o el micado, parcialment submergit. Una cosa, material, reactiu i procediment. Molt fàcil, mireu,
mireu, voltímetre, que també es diu amperímetre potenciòmetre, serveix per determinar la FEM. Fil conductor, és un cable, el que passa que li diem fil conductor perquè queda més maco. Dos vasos de precipitat, les celdes galvàniques, no? Un pont salí format per una dissolució saturada, per exemple, de clorur de potassi, per exemple, o de nitrat de potassi o nitrat de sodi, com he dit. Dues dissolucions, una de no sé per què he dit plata i coure, perquè m'he equivocat, volia dir alumini. Ara no sé per què he dit plata. Us heu adonat compte que he ficat aquí, m'he equivocat? Bueno, no passa res. Inicio aquí. Volia dir alumini 3 més, No sé per què he ficat això. Vale? Bueno, enteneu que el 3 més va cap a dalt, I de coure 2 més, hi ha aquí un fil o una làmina. La veritat és que de l'alumini pot ser també un fil perquè està carillo, però bueno, a vegades perquè fica el fil en comptes de làmina, ¿vale? No sé per què hi ha aquesta I grega. Perquè, bàsicament, a vegades hi ha metalls que són cars. Per exemple, l'or, la plata, normalment són fils, ¿vale? Perquè són més cars. Però bueno, fil o làmina de coure i d'alumini, suport i pinces. Procediment experimental. Trasbassem cada dissolució en un vas de precipitat i submergim parcialment els seus respectius elèctrodes. Unim els elèctrodes a un voltímetre amb l'ajuda d'un fil conductor, lo de dalt. Per una altra banda, unim amb dues dissolucions mitjançant un pont salí parcialment submergit, deixem reaccionar i llegim el valor de la FEM de la pila en el voltímetre. Sí? Bueno, és un exercici clàssic que la veritat va ser relativament fàcil. Aquest és de l'any, no us ho he dit, 2023 juny, sèrie 5. Un era l'anterior, no sé si era juny tal qual, i l'altre no sé si és incidències. A veure, la Naya té una pregunta. Diu, en la notació de la pila no es posen els coeficients de... No. Mai, Naya, No, bona pregunta, perquè m'ho fiqueu moltes vegades, ¿vale? Molt bé. Ho torno a dir. No es fiquen els coeficients estequiomètrics pas per res, ¿vale? Només el par redox. Així, tal qual, com si fos el que fiquem aquí, però hem d'anar en compte perquè un va com toca. O sigui, un va com a oxidació i aquest com a reducció, m'enteneu? Vull dir que aquí sí que hem de fer el gir, no? Alumini 3 més perquè s'està oxidant, coure només coure perquè s'està reduint. ¿Vale? Això és l'oxidació a l'ànode i això és la reducció. Sí? Alguna pregunta més? Sé que estic correguent molt, però és que són i 26. A veure si us puc fer, encara que sigui un d'enllaç. Els dos no sé si podré fer-los, Ja us ho dic. És massa tard. Digueu-me, teniu algun dubte? És que són molt llargs, ¿vale? De fet, el de redox no és molt llarg, que anar com una fletxa, però en realitat és fàcil. Però el d'àcid base que he escollit, que penso que ho he fet aposta perquè és un tema que us costa molt, pues, era llarg, sí. Mireu, aquest exercici que tinc aquí és un problema que han ficat al comitè de CELE, un model, no sé si l'heu vist, algun dels que esteu aquí. Ho teniu, si no, si voleu, si aneu a química, a l'apartat de química de selectivitat al GenCat, per allà sota hi ha un document que està, que és exercicis model, ¿vale? Però, clar, i la correcció que n'hi ha és, bueno, és una pauta de correcció així una miqueta genèrica, ¿vale? I ells ja ho diuen que no és 100%, només això tindreu el total de la puntuació, ¿vale? Llavors, vaig a fer aquest, que és una mica teòric, bueno, tots són teòrics, Llavors, en estudiar les diferents propietats físiques, veiem que els elements d'un mateix grup tenen propietats semblants. A laboratoris s'estan analitzant els punts de fusió dels hidrurs, dels grups del carboni, nitrogen, oxigen i halògens. S'obté el gràfic següent. Bueno, bàsicament, el que sosté és que, en general, a mesura que formem l'hidrur en un mateix grup, mira, grup 16, aquest és el grup 17, el grup 16, grup 14, grup 15, la de color turquesa seria amb el grup del halògen, grup 17, i el grup 16, que seria la de color fúcsia, no? A mesura que anem baixant a la taula periòdica, el que està passant és que el punt de fusió, en general, ja veieu que hi ha gent que fa coses rares, no? Els punts de fusió van augmentant a mesura que es va formant l'hidrur amb un element que està més a sota dintre del grup, és a dir, que el radi és més gran. ¿Vale? Però hi ha 3 tios que fan coses rares, ¿vale? Que són a l'aigua, ¿vale? Us fixeu aquí, que són l'aigua, l'amoníac
vale? Ara no sé per què me surt això d'aquí. Això és que estava fent proves abans. Un hola mío, mira tu que bé. Vale? A l'amoníac hi ha el fluor d'hidrogen. Vale, la pregunta, bueno, en el gràfic es pot observar que els punts de fusió dels compostos com l'amonia, l'aigua i el fluor d'hidrogen tenen punts de fusió anormalment elevats si els comparem amb els que tenen els hidrurs del mateix grup. Vale? Se suposa que aquests haurien de tenir el punt de fusió més baix perquè va pujar a mesura que anem baixant en el grup, no? Bueno, la pregunta explica mitjançant les forces intermoleculars la raó d'aquest comportament dels punts de fusió de l'amonia, l'aigua i el fluor d'hidrogen perquè el metà no té aquesta anomalia. Justifica quin tipus d'enllaç químic tenen aquestes molècules. Bueno, primer, i això sí que ho tinc escrit perquè això és teoria i amics i amigues, això és estudiar, vull dir, ho heu de saber, per tant, s'ha de saber la teoria, els tipus de forces intermoleculars que n'hi ha. ¿Vale? Això, les forces intermoleculars tenen sentit en els compostos covalents. ¿Vale? Llavors, la pregunta aquesta, la contestació, seria la següent. Tots tres compostos, amoníac, aigua i fluor d'hidrogen, presenten enllaç covalent. ¿Vale? És enllaç covalent perquè estem parlant de dos metalls, perdó, de dos no metalls. ¿Vale? Ja que els seus àtoms s'uneixen mitjançant la compartició d'electrons. A més, tots tres compostos són compostos polars. ¿Vale? Això és important perquè si feu les estructures de Lewis, i a més es veu bé perquè l'oxigen és més electronegatiu que l'hidrogen, l'amoníac més electronegatiu que l'hidrogen i el fluor més electronegatiu que l'hidrogen, això fa que el moment dipolar sigui diferent de zero, per tant són molècules polars. Llavors, com que són polars, el moment dipolar és diferent de zero, també presenten un tipus de forces intermoleculars que es diuen dipol-dipol de tipus permanent. Aquestes forces que es diuen dipols permanents també es denominen forces de Chisom, però bueno, lo del Chisom és una pijada que si no us en recordeu, dipols permanents. ¿Vale? A més, presenta forces de dispersió de London. Aquestes es presenten totes, tant els polars com els apolars, ¿vale? Que es diuen dipols instantanis també. I que, a més, aquestes forces de dispersió de London el que fan és que, a mesura que ets més gran, més voluminós, els punts de fusió són més alts. Per això, la tendència és aquesta. ¿Vale? Però, com hem vist, hi ha tres que fan el tonto. I per què tenen d'una forma anormalment gran no aquests punts de fusió? Perquè tant l'amoníac com el fluorur d'hidrogen com l'aigua tenen un tipus de forces intermoleculars denominada enllaç d'hidrogen o pont d'hidrogen. Per tant, per altra banda, tan sols l'amoníac, el fluorur d'hidrogen i l'aigua presenten forces pont d'hidrogen, ja que presenten enllaços que són nitrogen-hidrogen, oxigen-hidrogen, i me falta un que és hidrogen i fluor, que aquestes també, que estan parlant de tres. Per aquest fet, els punts de fusió són inusualment més alts. És a dir, que de tota aquesta sèrie, tots tenen el mateix, dispersió de London, Chisom, o sigui, dipols permanents, i el tipus d'enllaç és covalent, sí? Però hi ha un problema, i és que aquests tres, especialment respecte als seus amics de la mateixa sèrie, tenen enllaços d'hidrogen o ponts d'hidrogen. Això fa que el punt de fusió pugi, perquè té una força intermolecular extra que la resta de l'equip no té. M'enteneu? Per tant, això fa que els seus punts de fusió siguin inusualment més alts que la resta dels seus companys del grup. Sí? Què passa amb el metà? Que el metà té enllaç CH. ¿Vale? Aquest enllaç no és pont d'hidrogen. ¿Vale? Els ponts d'hidrogen només són amb NH, OH i FH. Fluor hidrogen, oxigen hidrogen i nitrogen hidrogen. Per això el metà sí que segueix la sèrie de forma usual. ¿Vale? No té aquest punt de fusió tan elevat, perquè no té pont d'hidrogen. ¿Vale? Enteneu aquesta part? Perquè clar, ja no sé aquí cadascú si ha fet, jo sé, Sílvia, tu sí, ¿vale? Ha fet amb mi, però ja l'altra gent, i la Maria, no? Que us veig per aquí, però tampoc sé si l'altra gent ha pogut veure aquests temes abans. ¿Vale? Aquest tema en principi es dona primer de batxillerat, però clar, ja no sé cadascú d'on ve. ¿Vale? Llavors, aneu en compte
amb les forces intermoleculars que les heu de saber. Apartat B. Representa les estructures de Lewis, de l'amoníac, del fluor d'hidrogen i del metà. Hem de dir la geometria, segons la teoria de la repulsió dels parells electrònics de la capa de valència, indica els angles d'enllaç i raonem si són polars o apolars. Bueno, doncs les faig aquí, és un moment, aquest el puc fer, ja sé que estic passada d'hora, ho sé. Llavors, anem a fer el fluor d'hidrogen, no és àcid, és fluor d'hidrogen, en fase gas. ¿Vale? Llavors, el fluor presenta 7 electrons, està en el grup 17, 7 electrons per compartir en els últims orbitals, i a l'hidrogen un electró, grup 1. Normalment, en un exercici de cel·les donaré les configuracions electròniques, no? Pues US2, 2S2, donaré la Z, 3S2, 3P5. Com veieu, 5 i 2 són 7 electrons a compartir. I US1, pues, un electron a compartir. Per tant, a més, el fluor ha de complir l'octet. ¿Vale? Quin ha de complir la regla de l'octet? El fluor, ¿vale? L'oxigen, el nitrogen i el carboni, bàsicament. Per tant, què passa? Pues que tinc, molt fàcil, un fluor i un hidrogen que s'han d'unir. L'hidrogen ja ha donat un electró, per tant, ja té aquí el seu electró, ho assenyalo amb un punt. El fluor només ha compartit un. Quants li falten? Li falten 6 més, perquè ha de tenir 7 al voltant. Per tant, el que podem fer és generar 3 enllaços. Contem els enllaços. N'hi ha 1, 2, 3, 4. En cada enllaç hi ha 2 electrons. 4 per 2, 8. Per tant, 8 electrons està complint l'octet. Aquest no cal que compleixi l'octet. ¿Vale? Recorda que només el fluor, el carboni, l'oxigen i el nitrogen. Com és aquesta molècula? És de tipus AB. ¿Vale? AB. ¿Vale? Hi ha un àtom A i un àtom B. AB. ¿Vale? Aquest és el tipus de molècula. I el tipus de molècula AB equival a una estructura lineal. La gent em preguntarà, miri, com saps això, estudiant? ¿Vale? Has de saber-te. Tipus AB, lineal. Tipus AB, AB2E, pues piràmide trigonal. Tipo AB4, tetraèdrica. O sigui, això s'ha de saber. ¿Vale? Hi ha una taula que és la geometria molecular. Sí? Com és el moment dipolar d'aquesta molècula? Pues mireu, el fluor és més electronegatiu que l'hidrogen, ho sabem per la seva disposició a la taula periòdica. Per tant, el moment dipolar, que simbolitza la letra mu grega, és diferent de 0. Per tant, és una molècula polar. ¿Vale? Per tant, repasso aquí. Si és diferent de 0, és polar. Si el moment dipolar és 0, és apolar. Estic quedant sense veu. Sí? Això teoria, No ve al cas perquè sapigueu la teoria, per si no ho sabíeu, ¿vale? Llavors, epa, què li passa a això? Ara s'ha tornat boig. Ai, Déu meu, què li passa ara? Vale, ara s'ha tornat majareta el OneNote. Ara, molt bé. Vale, llavors, per tant, això teoria, Vale. Què ens demanen també? L'angle. Doncs l'angle, veieu que l'angle aquest d'aquí, enteneu, per mates, que això és 180, la meitat d'una circunferència, aquest és l'angle. 180, no? Si fem l'arc de dalt i de baix seria una circunferència. I això també és d'estudiar, T'has de saber que la molècula B és lineal, que és un angle de 180. Vale? Anem a fer, què era l'altre, l'amoníac, no? L'amoníac, l'hidrogen també, un electró, no? A compartir. El nitrogen, si feu la configuració electrònica, veieu que hi ha 5 electrons en l'última capa per compartir, i el nitrogen també ha de formar l'octet. ¿Vale? Per tant, nitrogen serà l'àtom central, això és fàcil de saber perquè és el que va solo. Sí? 3 hidrògens, sí? Faríem primer l'estructura de Lewis, que seria així en plan niño pequeño. Sí? Al nitrogen li falta un palito, per compartir, per tenir l'octeto, no? Un enllaç. Mireu, té 5 electrons a la vora, 1, 2, 3, 4, 5. L'hidrogen té un que comparteix i un que comparteix. Per tant, aquesta estructura és de tipus AB3E. L'E és el parell d'electrons no enllaçant. I aquest tipus d'estructura és una piràmide trigonal. Per tant,
si la dibuixem, seria una cosa així, no? Bueno, això podríem dir que està com la cunya cap a, no? Cap a l'observador. Aquí aquesta seria la que va en ratllites. No sé si això us ho han explicat, que és quan fiquem... Això és estructura tipus cunya. Aquesta seria, quan la pintem, és que està sortint cap a mi. I quan la deixem en cursiva, que, bueno, perdoneu el trunyo de dibujo, és que està cap a dintre de la pantalla, no? Cap a dintre del full. I aquí es ficarien els electrons no enllaçants, que seria aquest doble enllaç, que es fica una bola amb dos puntitos. Que se m'ha quedat els dos puntitos fatal, nenes. Aquí, molt bé. I això seria l'estructura. El moment dipolar. Sempre es fa el moment dipolar en base a la geometria, no en base a l'estructura de Lewis. Per tant, el nitrogen és més electronegatiu, tirarà els enllaços de l'hidrogen, que per cert, no sé per què he ficat una N aquí. Això és un hidrogen, Ja em perdoneu. És un hidrogen, No és un nitrogen, són hidrògens, Vale, el moment dipolar, per tant, serà... Volia fer en vermell. Diferent de 0. Per tant, la molècula seria què? Polar. Sí? Bueno, ja us he dit abans que les 3 molècules són polars, per tant, spoiler. Angle. Doncs l'angle aquí és inferior, o sigui, és més petit l'angle en aquesta molècula a 109,5. I això us heu de saber. Vale? Igual que me l'he sé jo, us heu de saber vosaltres. Sempre les piràmides trigonal, angle per sota de 109,5. La última estructura de Lewis, geometria, és l'aigua. L'oxigen té 6 electrons a compartir, també forma l'octeto, també necessita l'octet, i l'hidrogen un electró. L'oxigen seria l'àtom central perquè és el que va solo, vale? Palito, palito, podeu ficar-lo així perquè la gent ho fica així al principi quan fa l'estructura de Lewis. Li faltarien un parell més per tenir 4 al voltant, 4 parells, 4 per 2, 8 electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6 electrons a compartir i un electró i un electró respectivament cada hidrogen. És una estructura de tipus AB2, AB2, E2, perquè té 2 parells no enllaçants. Vale? Aquesta estructura és de tipus angular. Vale? Us l'heu de saber que és angular. Per tant, la geometria d'aquesta molècula d'aigua ben dibuixada és així i es fiquem als parells no enllaçants. L'oxigen és més electronegatiu que l'hidrogen, això ho sabem per la disposició de la taula periòdica. Per tant, el moment dipolar és diferent de 0. També és una molècula polar. A l'angle aquí és justament de 100, no m'hi cap aquí l'angle, de 109,5. Sí? 109,5 graus. Per això la piràmide trigonal s'ha tancat una mica més, és com una mena de trípode, i aquests parells d'electrons no enllaçant estan fent forces de repulsió, per tant es tanca una mica més i per això aquests angles d'aquí són inferiors a 109,5, que és el que parteix de la molècula de l'aigua, que és angular. Per tant, és una geometria angular tipus AB2C2, angle 109,5, moment dipolar diferent de 0, molècula polar. Sí? Bueno, he pogut repassar enllaç. Em sap greu perquè la química del carboni no ha pogut repassar, bueno, fer l'exercici, perquè es faria mortal, ja porto 10 minuts i és bastant llarg també l'altre exercici. No sé si teniu dubtes de l'enllaç químic, que química és molt llarga. Molt difícil fer resums de la química. Teniu algun dubte d'això? Clar, si no heu vist aquests temes, el que és la teoria, aneu en compte perquè jo estic gairebé segura de que sortiran, perquè són temes nous i és com quan te compres, et regalen roba que la vols estrenar ràpidament. Per tant, el més probable és que us surti algun problema o algun apartat. Pot estar combinant amb un altre tema com la periòdica o la química orgànica amb l'espectroscòpia. Sí, també podria combinar-se bé. Sí? Bueno, deixo aquí la sessió perquè és molt tard, em sap greu. De totes maneres, si teniu alguna pregunta de l'exercici de química orgànica, si l'he intentat fer, podeu escriure directament o bé en els comentaris de YouTube quan publica aquest vídeo
o si no, en el directe, o sigui, per missatge directe a Instagram i les meves companyes m'ho passen i jo us puc contestar, ¿vale? Com pugui, perquè és una mica complicat a vegades contestar segons quines preguntes de la química. ¿Vale? Bueno, pues res, m'acomiado. No sé si teniu algun dubte més i us deixo perquè us he donat una bona xapa, eh? Espero que us vagi molt bé la Cele i si no ens veiem i molta sort, ja us queda un mes, que apreteu, que estudieu molt i res més, i que una abraçada, ¿vale?